Ells són la Mari, l'Òscar i la Tamara, tres alumnes de l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació a Reus que s'han endut el Premi Habitàcula 2019, un reconeixement al millor projecte d'arquitectura i disseny de tota la península ibèrica. I ho han fet de la mà de 20 graus, el projecte guanyador d'aquesta 31a edició basada en la parada ambulant. La gràcia que té aquest projecte és que, com és un cub, a sobre ja es tanca i tot allò que s'exposa i tota la zona de venda i tal està en un mateix lloc i per transportar-ho és molt més fàcil. Ens va agradar la idea d'extrusionar una cosa que inicialment estava tancada i tenia una forma determinada i que a l'obrir-se tingués una forma diferent. I treballant amb això va ser que vam arribar a la idea d'un cub que s'extrusionava amb una inclinació de 20 graus que donava en un lloc l'ombra i a l'altre lloc la inclinació per l'exposició del producte. Malgrat ser un reconeixement 100% honorífic, des de fa 3 o 4 anys l'empresa Mínim de Barcelona els ofereix la possibilitat de portar a terme el seu primer treball professional. Dintre les empreses col·laboradores del FAT a Barcelona n'hi ha una que es diu Mínim, que és una empresa de mobiliari, bàsicament, que està a la Via Augusta, a prop del Departament d'Ensenyament, i que ofereix la possibilitat de l'equip guanyador d'aquestes darreres edicions en dissenyar i construir un aparador de la botiga aquesta per les dates nadalenques, que són èpoques en què doncs la gent va molt pel carrer i llavors i sempre es produeixen aquests reclams publicitaris. El projecte 20 graus també s'exposarà a les instal·lacions del Disseny Hub Barcelona fins al pròxim 1 de setembre.